La vella desperta, de Vivim del Cuento, amb il·lustracions de Lucía Serrano. Temps era temps, quan els ocells tenien dents, hi havia una princesa que s'havia fet famosa per haver dormit 100 anys, fins que un príncep la va despertar amb un petó. Tothom la coneixia com la Bella Dorment. Però, després d'haver dormit tant, la Bella Dorment ja no podia agafar el son. Els ulls no se li tancaven i no volia estirar-se en cap llit. Per això, tothom la va començar a anomenar la Bella Desperta. Al començament li agradava molt estar tan espavilada, perquè tenia temps de fer tot allò que no havia pogut fer mentre estava adormida. El problema el tenia durant la nit, quan tothom estava adormit i s'avorria tota sola. Llavors despertava el príncep dient-li: «Desperta't, marmota! He pensat que podríem ballar una jota. Tinc ganes d'aprendre noves danses i ja dormiràs durant les vacances». «Ara vols ballar? Però si són les 3 de la matinada i molestarem tota la mainada», responia el pobre príncep. Un altre dia, a mitjanit, li va agafar molta gana. «Aixeca't, dormilega! He pensat que podríem fer un pastís de xocolata amb mantega. Vull fer anar les olles i els fogons. I espavila't, que ja has dormit com un tronc». «Anar a la cuina ara? Però si és negra nit. Amb les olles faríem xivarri i desvetllaríem tot el barri», va respondre el príncep tot badallant. Així va anar passant el temps, i la Bella Desperta va notar que cada vegada anava més cansada i que allò de no clocar els ulls no era pas tan bona pensada. Quan cosia amb la seva filosa, estava tan despistada que s'acabava enrotllant tota ella amb els fils de la llana. Al bany, arrentava les dents ben fort amb la pinta i es pentinava la cabellera suaument amb el raspall de dents. I quan eren a taula, li costava tant aguantar el cap que li queia damunt del plat d'espaguetis. I després el bon príncep es passava molta estona traient-li fideus d'entremig dels cabells. Allò no podia seguir per aquell camí. Calia trobar un remei per fer-la dormir. Així que des de Palau van cridar els millors especialistes de tot el món perquè trobessin una solució. El primer a arribar va ser una senyora vestida amb una bata blanca i unes ulleres petites i rodones. Era la doctora Xarop. «Bella Desperta, estimada, per què no dormiu d'una vegada?», va preguntar. «Ai, mare, no ho sé pas, sóc un cas com un cabàs. Sabeu d'alguna solució que m'ajudi a dormir com un nadó?», li va suplicar. «En aquests casos, el millor són aquestes miraculoses pastilles. Preneu-ne 3 al dia. Feu això que us he recomanat i ja veureu com us adormireu ben aviat», li va receptar. La Bella Desperta es va prendre les pastilles durant un mes sencer, però els seus ulls seguien tan vius com sempre. El següent doctor es deia Aisi Punxo i era expert en medicina oriental. Es va mirar la princesa amb lupa. «Bella Desperta, estimada, per què no dormiu d'una vegada?». «Ai, mare, no ho sé pas, sóc un cas com un cabàs. Sabeu d'alguna solució que m'ajudi a dormir com un nadó?», li va preguntar. «En un cas així, el millor són aquestes agulles. Punxeu-vos el colze, el genoll, el dit i on vulgueu, abans de ficar-vos al llit. Feu això que us he recomanat i ja veureu com us adormireu ben aviat», li va demanar. La Bella Desperta es va posar les agulles durant un mes, però seguia amb el mateix insomni de sempre. Després va arribar un doctor de les grans planures, en Treutelmoc. Amb cara seriosa, observava atentament l'habitació de la princesa. «Bella Desperta, estimada, per què no dormiu d'una vegada?». «Ai, mare, no ho sé pas, sóc un cas com un cabàs. Sabeu d'alguna solució que m'ajudi a dormir com un nadó?», va dir ella. «En aquests casos, el millor són els banys d'aigua calenta. Prepareu-la amb aquestes herbes relaxants i banyeu-vos-hi cada 2 hores. Feu això que us he recomanat i ja veureu com us adormireu ben aviat», li va aconsellar. La Bella Desperta va prendre els banys d'en Treutelmoc durant un mes sencer, però seguia desperta com sempre i arrugada com una pansa. Mentre metges i metgesses entraven i sortien del palau, els nens i nenes del regne s'hi havien acostat encuriosits. Se'ls escapava el riure per sota el nas en veure com els millors especialistes del món es trencaven les banyes per treure l'entrellat d'aquella qüestió. Ells sabien quina era la solució. Així que es van presentar a Palau per tractar la princesa del seu mal. «Podem veure la Bella Desperta? Tenim la solució que la farà dormir com un nadó», van exclamar il·lusionats. «Ai, no ho sé pas, penseu que és un cas com un cabàs», els va contestar molt desanimat el príncep. Els vailets van insistir tant que finalment els van deixar passar. Cadascú portava un llibre sota el braç.
En arribar al llit on era la princesa, li llegien un fragment i li feien un petó de bona nit, com els havien ensenyat a casa. Van repetir aquest petit ritual cada nit durant un mes sencer. Al final, la princesa estava tan relaxada amb aquells petons i tan contenta per les històries que li llegien que es va acabar dormint com un soc. Aquella vegada no va dormir 100 anys, sinó que només dormia a les nits. A poc va anar recuperant les forces, descansava millor i podia fer tot allò que li agradava sense parar. Això sí, abans d'anar al llit, necessitava la seva medicina per dormir com un nadó, ni més ni menys que un conte i un petó.